Moltes gràcies per voler cedir-nos l'entrevista. Gràcies a vosaltres. Començarem per demanar-te una valoració en termes generals del primer any de mandat. Sí, del primer any. D'acord, doncs des que estem al Comú el que hem constatat és que evidentment avancem, que som el PS més independents, estem en minoria al Comú, fem la funció d'oposició que ens pertoca i el fet de ser dos consellers implica que ens haguem de repartir totes les comissions entre dos, que després compartim la informació entre nosaltres, però evidentment és un volum de feina important. Sí que és veritat que a vegades no pots dur a terme el programa que tenies previst, que havíem previst a les eleccions comunals. Durant aquest mandat, evidentment, el programa que es durà a terme és el del grup que ara exerceix la majoria al Comú. I nosaltres en molts punts discrepem d'aquell programa i per tant ens toca fer una feina més d'oposició tant a les comissions com al Consell de Comú. A partir d'aquí el balanç que fem tampoc és negatiu pel fet que estiguem en minoria, perquè algunes de les nostres propostes sí que veiem que finalment han acabat tirant endavant. Un altre exemple, finalment es va arribar a un acord per evitar el litigi amb el Comú de Canillo en uns terrenys que estaven a la concessió de Saedde. Nosaltres, evidentment, vam votar a favor de desestimar el recurs que va presentar el Comú de Canillo i que va ser una de les decisions que es van prendre al principi del mandat, però també vam expressar la necessitat d'arribar a una entesa, de ser dialogants, etc. I al cap d'un temps es va poder signar aquest acord d'entesa. O també es va signar un acord amb la Federació de Rugbi, amb el rugbi, perquè pogués aprofitar el camp de Prada de Moles, ja que aquest camp no s'havia fet, no havia prosperat el projecte que fos el camp del Futbol Club Andorra. I per tant nosaltres vam dir, ja que no és pel futbol, que l'aprofiti el rugbi, i finalment es va signar un acord per un any, ja se'ns va dir només per un any. Però bé, són propostes que a vegades sí que veiem que la minoria, el que diem, també acaba incloent-se dins del programa o del mandat, i moltes altres, malauradament, no, perquè ja entenem que els eixos bàsics del nostre programa no es compliran. Però bé, nosaltres insistirem. En aquest sentit, has apuntalat les accions que s'han tingut de compte des que ha proposat la minoria. Sí. I quines mesures considera que han estat controvertides o han estat una mica desafortunades de la majoria? Bé, consideràvem que hi havia d'haver la creació d'un departament d'habitatge, com s'ha fet, per exemple, al Comú d'Andorra la Vella, o també una comissió d'habitatge, una conselleria, un conseller o consellera d'aquesta matèria, per coordinar totes les propostes i que fossin molt clares per intentar regular d'alguna manera el preu de l'habitatge. És a dir, que fossin propostes que anessin en aquest sentit. Ja sabem que és molt difícil això, però si hi ha una voluntat clara es poden dur a terme mesures, i nosaltres pensem que s'hauria d'haver anat cap aquí, en aquest sentit, de treballar en aquest sentit. Una altra qüestió és l'urbanisme, el desenvolupament urbanístic. Aquí no és tan evident com a Escaldes, per exemple, que ja tenim les torres construïdes o a punt d'acabar-se de fer, o n'hi haurà més fins i tot, però aquí també n'hi haurà. És a dir, no hi haurà unes torres tan elevades, tan altes, però sí que hi haurà edificis de 7 pisos, com preveu el pla d'urbanisme últim que es va aprovar, que el nostre grup hi va votar en contra. I fins i tot hi ha projectes que ja es veu, perquè el projecte ja preveu més de 7 pisos, fins a 9. En aquest sentit, la recent adjudicació dels pisos de la Solana del Pas és evident que ha generat tensions. Quina és la posició de la minoria?
Els preus que es van fixar en aquell moment, que hi havia l'annex d'aquest conveni, nosaltres pensem que no eren els adequats per un registre públic de preus assequibles, perquè, per exemple, hi havia pisos d'uns 60 metres quadrats, o potser no arribaven a 650 euros, i ara que s'han fixat els preus d'aquests pisos del parc públic, els que estan per 10 euros o per sobre del metre quadrat són els que se situen a Andorra la Vella o Escaldes, que al Pas de la Casa estiguin posant el mateix preu. Evidentment, això ja no indicava que realment hi hagués una voluntat clara que aquests pisos s'adjudiquessin per lloguer a preu assequible. Doncs l'últim Consell de Cúmul que es va haver de fer és els 14 pisos que no s'havien llogat a través d'aquest registre del Parc Públic d'Habitatge es posessin a disposició d'una concessionària, que en aquest cas va ser Saedde també, perquè els pugui utilitzar per atorgar en els temporers que venen a treballar a la temporada d'hivern. Nosaltres el que vam voler remarcar és que la voluntat inicial en realitat no era destinar-los al mercat d'habitatge públic, sinó que més aviat era fer-se la foto amb la ministra Marsol, perquè el Consell del Pas es veiés que signàvem un acord per fer alguna cosa en matèria d'habitatge, que nosaltres pensem que no s'ha fet res. I en aquest sentit, des de la minoria, heu traslladat el neguit, heu demanat formalment que se solucioni o que es convoqui almenys aquests ajuts? Sí, sí. I quina ha estat la resposta? Que el reglament està a punt, ja estan a punt d'acabar-lo de fer, d'aprovar o de presentar o de passar-lo, perquè l'hem demanat també més d'una vegada. Estan a punt, falten setmanes només perquè el puguin acabar. I llavors segurament al gener ja el tindrem, però clar, llavors els que hi havien previstos pel 2024 ja és una partida que no s'executarà. No sé si ja heu parlat amb consellers de la Massana, però hi va haver aquella qüestió que es va plantejar al Raonador i nosaltres ens hi vam identificar i també ho vam aprofitar per dir també ens afegim al que diuen ells, perquè realment pensem que la informació hauria de ser molt més accessible, tant per nosaltres, no només per nosaltres, a la població també, és a dir, que arribés a tothom. Entenc que després d'aquesta petició conjunta, que ja està solucionada per part del Raonador, que ja ha implicat l'actuació, heu notat un canvi? Heu notat quelcom? A veure, a nosaltres la informació ens arriba sempre pel que fa a tota la documentació tècnica que acompanya cada proposta o les sol·licituds que van de cada departament o la informació que se'ns fa, que se'ns trasllada per fer les comissions i també pel Consell de Comú. Ara bé, quan hi ha qüestions que potser políticament poden ser més controvertides, ens arriba tard. Parlem, per exemple, d'aquest reglament que finalment, com que no s'han atorgat els ajuts, arriba tard i encara no tenim l'esborrany, o poden ser altres documents que hem demanat repetidament i que ens han arribat fa molt poc, com ara els estudis de capacitat de càrrega, que sentíem a parlar d'altres parròquies que ja hi havia, que ja es tenia l'informe, que faltava acabar de veure com s'havia d'interpretar o alguna qüestió pendent, però en canvi nosaltres no se'ns facilitava i llavors ho vam haver de demanar en més d'un Consell de Comú, vam haver de demanar aquest informe que finalment sí que se'ns va explicar, però també se'ns va dir que això era molt confidencial. Un altre tema que ha generat una mica de tensió és la decisió de la carretera, del carril, del doble carril de la Bartra. Sí. Com valores l'actuació, les mesures?
Penso que es devia actuar d'acord amb el govern o amb mobilitat, no? Per facilitar el trànsit en aquell punt, i sembla que va funcionar, doncs, que es descongestionés, no? De baixada. Això a nosaltres ens sembla bé que s'hagi intentat, i a vegades les coses s'han de provar i a veure si funcionen. I la decisió d'ampliar l'abocador de la Malla? Del Maià. Entenem que això són ingressos importants pel Comú d'Encamp, no? I que és un terreny que potser no és tan complicat com altres abocadors en altres punts del país, però a mi tampoc no em fa gràcia ser l'abocador d'Andorra, que en Camp al final sigui una mica això. Però bé, de moment no ens hem manifestat en contra, és una mesura que la necessita tot el país, ja està bé que s'ampliï. Fa poc s'han recollit les signatures per les prejubilacions i una mica fer accions en aquest sentit. Què en pensa de la situació? És un altre reglament que també hem demanat i no se'ns ha facilitat. Sí que se'ns va facilitar, igual que hi va haver unes reunions pels treballadors per comunicar quines eren les mesures que es volien aplicar, el nou reglament. I bé, nosaltres el que sí que hem insistit molt és que hi hagués unes disposicions transitòries, és a dir, perquè si no tots, almenys la majoria dels treballadors que ara tenien uns drets de prejubilar-se, que els poguessin continuar tenint. Una altra cosa és algú que s'hagi incorporat al Comú fa molt poc, o la gent que s'incorpori a partir d'ara, el personal del Comú, que llavors ja es regirà pel nou reglament. Però en principi la legislació laboral sempre se t'ha d'aplicar la que et sigui més favorable. Si se't canvia la llei des que llavors si la següent t'ha d'afavorir, és el que se t'ha d'aplicar, però si no has de poder optar a l'anterior. Molt bé, doncs Marta, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.